La fisonomia del barri canviarà. La nova avinguda tindrà 48 metres d'ample, amb zones verdes i la construcció de 1.300 vivendes de protecció oficial. Els edificis tindran un màxim de 7 altures. Però el pla va més enllà. Preveu la construcció de 2 centres educatius, instal·lacions esportives i la protecció de vora 600 immobles genuïns d'este barri mariner i ajudes per a rehabilitar-ne altres, com s'ha fet amb la biblioteca del carrer La Reina o amb este centre musical que ara disfruten d'una altra imatge. L'Ajuntament i la Generalitat hi han invertit 45 milions en la millora d'este barri. Això és un terç dels 300 milions previstos. Es vol obrir València a la mar i alhora que el Cabanyal s'integre en la ciutat. Sin una conexión interna potente, esos barrios no tienen ningún futuro a largo plazo en cuanto a su conservación y rehabilitación. Però el canvi continua frenat. El pla de reforma del barri fa 11 anys que està bloquejat, arran de les denúncies presentades per la plataforma Salvem el Cabanyal. El punt de discòrdia entre este col·lectiu i l'Ajuntament són les demolicions. Demanem un nou pla basat en la rehabilitació sense destrucció, respectuós amb els valors patrimonials i la vida social del barri, que incloga accions socials i educatives, dirigit a impulsar l'ocupació local i compromès amb els autònoms, xicotets i mitjans empresaris i comerciants. Eixa activitat econòmica i social del barri, segons els urbanistes, s'aconseguirà quan el Cabanyal es connecte a la ciutat i a la mar. Els enderrocaments suposen només un 2% del pla. Todo lo que está pintado en rojo es lo protegido, efectivamente. Y como es coherente, no hay ni una sola vivienda protegida a lo largo de todo el eje de la avenida. En el veïnat, moltes veus demanen que s'actue ja. Yo estoy de acuerdo en que lo tiren y que les den casa, por lo menos una casa conforme a los que tengan que quitar, pero que lo quiten de una, porque esto ya se pasa de la raya con la droga. El barrio no puede estar así, que nada más que hay droga y maleantes y de todo. Y no dejan ni dormir ni nada, que yo vivo ahí. Yo vivo ahí y ninguna noche se puede dormir. Tienes que salir al 2x3 a decirlo. La policia lluita intensament contra la delinqüència, però no és fàcil. Amb el pla de reforma paralitzat, la marginalitat s'apodera dels carrers. Bé ho sap la falla Escalante Amparo Guillén. Amb 38 anys d'història es van veure obligats a anar-se'n de la zona. Nosaltres teníem davant un jardí preciós, que era el que era l'antic mercat del Cabanyal, lo que ara se diu la plaça Lorenzo de la Flor, que donava moltíssima vida, però n'hi ha un moment que el barri arriba un moment que anar acollint una sèrie de personal que a lo millor no era el millor per a conviure en ells, i tenint un terreny ahí davant que ho feren seu, pues la convivència era molt, molt trista. El barri, de farà cosa de 15 anys per que sí, comença a degradar-se, a ficar-se molta droga, i la veritat, així ja els que tenien xiquets, per treure'ls tenien que pensar-se-ho. Els meus, per exemple, anaven al col·latge o a casa, de casa al col·latge, i en falles era l'única setmana pràcticament que tenien un poc de llibertat, però sempre controlat. Després de 30 anys vivint al Cabanyal, Carlos i Cristina també han sigut reallotjats a l'Avinguda dels Tarongers. Ara afronten un futur amb millor qualitat de vida. Pues mira, aquí tengo de recuerdo unas fotos, ¿vale? De la casa de antes, es el recuerdo que me queda. ¿Ves? Aquí tengo al perro con mi hija, pues un piso antiguo, pero bueno, menos mal que el recuerdo, ¿ves? Aquí tenía el salón, pues es lo que me queda. El Cabanyal ha perdut el 70% de la població. Un curt passeig ens dona esta imatge freda. Carnisseries, forns o farmàcies tancades. Els comerciants diuen que un 50% de les botigues han abaixat la persiana en els últims anys. ¿Algo más, cariño? Un 80 con
mi em diuen Paco i porta així en el mercat 33 anys. La gent jove, la majoria se'n van fora a viure perquè és un barri que està prou degradat. Tot el que és l'avenida en si està ja quasi desalojada, no n'hi ha, passes per allí, està tan deteriorada i tan mal feta que és això, renovar o morir, no n'hi ha altra alternativa. Hi ha que fer-la perquè nosaltres se mereixem viure en millors condicions de ciutadania de que vivim.